Hola, bon dia, com esteu? Aquí estem una altra volta en el webinar de la Magma. Mira, no m'ha donat compte, avui m'ha posat de blanc perquè ja pareix que n'hi ha ambientet de falles i encara que no fa massa bon temps i resulta que es difumina. Però bueno, no passa res. Avui, ara per ara, no tenim a ningú, aleshores vaig a explicar-vos algunes cosetes del servei per recordar-vos. Val? Deveu tindre en compte que podeu demanar cita cridant per telèfon, no, enviant un WhatsApp al 644-644-321. Val? Ahir envieu un WhatsApp i vos ix en resposta automàtica un enllaç per a poder demanar la cita on vulgueu. Vos recordem que tenim 6 seus per el moment. Està la Vall d'Alcalà, la Vall de Castells de Castells, Orba, la Vall de Gallinera, Ràfol d'Almúnia i Senitja, val? I anem itinerants. Normalment anem cada setmana a un lloc. De totes formes, podeu triar el lloc no ja per proximitat a on viviu, sinó per proximitat de temps. És a dir, no teniu que anar, si viviu, per exemple, jo què sé, a Benigembla, pues no teniu que anar precís a Orba o a Ràfol. Podeu triar, per exemple, anar, no sé, a Benialí o Alcalà o Castells o Senitja, el que vulgueu, perquè l'altre dia ens va passar una persona que era d'Ondara, unes persones, i havien tingut un problema a Benialí. Aleshores es va fer tot a Senitja, perquè d'aquesta manera pues, no tenien que esperar tant de temps. Volem dir-vos que anem, com és una mediació que és per a tota la comarca, podeu anar a qualsevol lloc de la comarca on hi hagi i seria servei. Val? Per un altre lloc també tenim, avui farem per exemple, ara després, una persona que ens va contactar, vam parlar amb ella per telèfon perquè encara que vos isca una resposta automàtica, de tant en tant el que fem és revisar els WhatsApps i vos cridem per telèfon per a veure què és el que passa i com podem ajudar-vos. Pues ara a les 11 tenim una assistència telemàtica. Farem la sessió informativa i farem tota l'explicació per una videoconferència de WhatsApp. Val? Aleshores, després, a aquesta persona el que farem és que li enviarem omplit el que és el requeriment de sessió informativa i el començament i el que és l'haver fet la sessió informativa. Ho enviem per WhatsApp o per correu electrònic, normalment ho enviem per correu electrònic i ho fem per un programa de gestió en el qual podeu firmar i això ens ho tornen a nosaltres i ho tenim guardat. Perquè sempre vos estem insistint en que la mediació és poc formalista en quant a procediment, val? Que no és com en un juzgat, però el que sí que té és que com no és tan formal, sí que tenim que tindre tots els papers guardats com a que s'ha fet totes les passes que són necessàries per a fer una bona mediació. Val? Després també volíem dir-vos que recordar-vos que el primer dimarts de mes tenim este webinar en directe. Podeu entrar, l'enllaç està a la pàgina web de la Magma, en el que és el servei de Mediaprop. Teniu un enllaç que podeu entrar directament a lo que és este webinar, com va passar la setmana passada, el mes passat, en una xica. Aleshores, el webinar sempre és el primer dimarts de mes. Val? Quan este webinar acaba, tenim les assistències telemàtiques. Avui la tenim en una persona que viu a Murla, val? Per a que ho sapigueu i per a que sapigueu que, bueno, que no cal sempre desplaçar-vos. Val? Després, continuem tenint els podcasts que tenim esta volta. El que tenim és una volta al mes un podcast, que és com si fos este webinar, però la gent no pot entrar i el que fem és que parlem vosaltres, en este cas jo, sobre situacions o coses que poden sorgir a la mediació o dubtes que pugueu tindre. També vos ha dit sempre que podeu enviar-nos per WhatsApp al 644 321 qualsevol dubte que tingueu respecte a la mediació. Val? Finalment, continuem amb les píndoles informatives, val? Que en aquest cas serien una o dos al mes. Ho hem reduït perquè pensaven que era massa informació i que a lo millor no vos cobria, o sigui, no era necessari perquè no... Al final, tanta informació és un excés d'informació, no? Preferim pindoletes i aleshores ja vos dic, ens queda el webinar, el podcast, les píndoles i teniu els cartells que els teniu a les xarxes socials de, perdó, a les xarxes socials de la Magma.
On teniu els puestos i les dies on seran les mediacions presencials o també podeu venir a demanar informació. És a dir, no sols cobrim el que és fer la mediació en si, sinó que també fem labor informativa. Seria una bona idea, si voleu, si teniu algun grup, no sé, pues de ames de casa o de casaors, o jo que sé, cooperatives, el que fora, que també contactareu amb nosaltres per a poder fer alguna xerrada informativa presencial, no? No n'hi hauria cap de problema. O també podem fer-la online com estem fent aquests webinars. Ahí el que sí que podríem fer és intentar ajustar-nos les hores, no? El dir, pues bueno, pues ajustaríem lo que és la sessió informativa a lo que seria la necessitat vostra, no? Podríem parlar-ho i intentar fer-ho. I res més, i avui ja el que faig és començar en el que volia parlar-vos avui, i és, tinc una xulla, perquè bueno, me s'olviden les coses que m'ha fet major, però tinc una xulla per a parlar-vos de lo que és conviure amb mascotes, quins són els drets i quins són els deures, no? Ho comente perquè tot el món ha vist ahir que ha eixit un monet de Japó que havia sigut abandonat per sa mare i que li havien posat un pelutxet i tota la gent dels animals en els animals i que molta gent està, no en este cas, però molta gent agarra com a mascotes animals que no deurien ser mascotes, no? I llevat que això, de totes maneres, sempre n'hi ha moltíssima gent, pues, això, que té gossos, que té gats, que té pardals, i això a la llarga a voltes genera conflictes, sobretot en puestos menuts. Val? Jo me'n recorde fa anys, que sabeu que a més de ser mediadora, sóc advocada, va vindre un client al despatx perquè n'hi havia un problema i hi havia un problema en un tema de un gos que es feia caca al carrer i que l'amo no replegava res, no? Era un gos menut i com que pareixia que no... Va ser un cas a la Font d'en Carròs. Pues, este cas, per exemple, hauria sigut un cas típic per anar a mediació. Val? Eh, per què? Perquè en els municipis menudets la convivència ciutadana té unes característiques especials, no? La gent es coneix, comparteix el carrer, el comerç, els centres de salut i moltes vegades una història familiar. Això fa que qualsevol, per menut que siga el poble, qualsevol cosa tinga una repercussió molt més gran que en un poble, en una ciutat, perquè no es queda així com desfet, sinó que la gent comenta, i este que sí, perquè sa mare, son tio, tal, no sé què, no? Clar, en els últims anys, sobretot després de la pandèmia i arrel del Covid, ha hagut un augment important en el que és tindre mascotes a casa. La gent, sobretot, i també que la gent va fent-se gran i es queden en els pobles, els fills viuen fora i a moltes voltes es senten a soles. I aquestes mascotes, que en castellà també es diuen animales de companyia, fan això, fan companyia, no? Per a la persona gran és important tindre pues, un gat, un gos, un pardal, que els ajuda, tenen algun qui parla, que els acompanya, bueno, que ixen a passejar al gos, o que van i compren per al gat i s'assenten ells al sofà i coses d'estes, no? És important. I clar, això porta molt de benestar emocional a la gent, però té un problema, i és que a voltes també comporta problemes de convivència. Avui no només parlarem de normativa, sinó que també parlarem de com tractar aquests problemes, no, respecte als animals de companyia en el que és la convivència en situacions que s'han donat o que poden donar-se, no? Eh, Poden ser tant a pobles menuts, de veïnat de carrer, o gent que viu, mira, tenim un cas ara també d'una veïna que té un problema en el gos de dalt, que este troba que és perquè està tot el dia lladrant, no? Fent soroll. I aleshores el que passa és que este conflicte que estàs començant no es comença perquè n'hi hagi mala fe, és que n'hi ha una molèstia que es repeteix. En este cas és un gos que troba que fa un munt de soroll perquè quan el deixen a soles es posa a plorar, es posa a lladrar i està tot el dia lladrant i plorant, no? I la veïna, pues, clar, al final es cansa. N'hi ha un marc jurídic bàsic, no?
De fet, en el Codi Civil antigament els animals es consideraven coses, ara ja n'hi ha una modificació per a que no siguin coses. També tenim casos com que n'hi ha gent que tenen hasta custòdia compartida del gos, i és així, és una realitat, perquè per a la gent del camp els animals sempre han sigut animals de treball o animals per menjar, però avui en dia ja no n'hi ha tant de treball, ja n'hi ha granges i els animals estan passant a ser això, no? Animals de companyia. El marc jurídic és que la persona que té l'animal respon dels danys que este animal faça als tercers, no? Al carrer o el que siga, ja siga sorolls o siga molèsties o el que siga. N'hi ha municipis, sobretot, que el que estan fent és fer una ordenança municipal on és obligatòria la recollida dels excrements pel carrer, tenen que anar els animals en corretja i si són animals perillosos, és que estan classificats com a perillosos, que són unes races de gossos, a més, deuen portar el que és no sé com es diu en valencià, en castellà és el bozal. Eh, N'hi ha zones específiques habilitades que es diuen els pipicans per a que els gossos vagin a fer les seues necessitats i a més tenen que estar ja registrats i tindre una identificació, és a dir, tenen que tindre un microchip, no? Això és per el que fa el que és el que n'hi ha que tindre quan tens un animal de companyia, no? Igual que els xiquets nacen, es registren i tenen una cartella de salut i tot això, pues, sé que la comparació pot parecer estranya, però es fa, no? I els animals tenen que tindre un registre, tenen que tindre un microchip per a, si es perden o el que siga, trobar-los i portar-los en corretja pel carrer i portar-los en les zones on estan especificades per a que facin les seues necessitats. En les comunitats de propietaris realment no es pot prohibir, no, de manera genèrica la tinença d'animals, però sí que es pot actuar de forma contundent contra les activitats molestes de forma reiterada, ja siga d'un propietari o bé siga d'un llogater, no té per què ser el propietari només els responsables. Val? Això ho pot fer la comunitat de propietaris. Hi ha un article específic dins de la llei de propietat horitzontal que permetís anar contra les actuacions molestes. Val? Eh, és un dret legítim tindre una mascota, però el fet de garantir la convivència ciutadana és algo inqüestionable. Vaig a posar pues, que tinc per ací apuntats alguns casos de cosetes que poden sortir dins de lo que és la convivència, no? Per exemple, pues, això, un gos en no sé, una urbanització que n'hi ha unes cases adossades, és un poble menut i que el gos es comença a lladrar quan la gent de la casa matinet amunt perquè, per exemple, a les 6:30 se'n van a treballar. Val? El gos lladrant el que fa, per exemple, és despertar a la persona que té al costat, que és una persona gran i que ja està retirada i no té per què alçar-se a les 6:30 del matí. Eh, Clar, en principi, si tu no li dius al propietari, mira, és que quan tu t'alces el teu gos lladra i a mi em desperta, la gent no s'adivina. Com la gent està acostumbrada a tindre el gos o posar la ràdio o el que siga, pues no li dona importància. Aleshores, què passa? Que si això ho portem a mediació, per exemple, es podria fer pues, posar-li alguns jocs o alguna cosa ambiental per a que el gos no tinguera tanta ansietat quan els propietaris se'n van, perquè, clar, els animals també tenen emocions, vulguem o no. I, clar, este gos, per exemple, si es queda soles, que passa molt, es comencen a lladrar. És com el cas que tenim ara de mediació que vindran la setmana que ve, no? Eh, També es podria ajustar els horaris d'eixida o el que és més important, el que la gent parli, no? El dir-li, mira, és que el teu gos lladra, em molesta, em desperta, i que la propietària buscarà alguna solució per a que el gos no molestara, o no estiguera tant de temps a soles, o buscar-li, com li hem fet al monet este, un pelutxet o algo per a que el gos no es sentirà tan a soles. Això el que fa és que evita una denúncia i evita que n'hi hagi una tensió entre el veïnat, no? Per exemple, també passa molt, com ja vos ha dit, que va passar a la Font d'en Carròs, que n'hi havia un gos que anava fent les necessitats per un encàrrec menudiu, perquè era en el centre del poble, i no, el propietari no ho arreplegava.
Així és fundamental, en aquest cas, per exemple, la llavor dels ajuntaments, és a dir, ells també tenen una feina de difusió de la normativa. Podem fer campanyes informatives pues, per ràdio, no sé, des de col·locar papereres en bolsetes per a que la gent pugui replegar els excrements o fer una campanya gratuïta de donar-los botelletes per a que quan pisen es tire aigua per a que no s'embrute el carrer. Eh, Poden fer, no sé, cartelleria, de posar-la pues, al bar, a la farmàcia, al centre de salut, de recorda que el teu gos no té la culpa de que tu no arreplegues el que ell deixa pel carrer o no ho enteges. Perquè moltes voltes jo sempre dic que el gos, si poguera, a lo millor l'ensenyaren iria a la seu de casa i tiraria de la cadena, però clar, el gos ni sap ni l'han ensenyat. I el que fa és que quan tens al carrer pues, fa les seues coses on l'amo li permet que o l'ama li permetís que es pare, no? És important que els propietaris de les mascotes estiguen conscienciats de que encara que siga la vorera d'un arbre o el que siga, n'hi ha que netejar al carrer. No és agradable per a la gent anar veient els carrers bruts, no? També pot ser que en puestos menuts n'hi hagin gossos grans. És un problema, no? Lo dels gossos grans, la gent que té por als gossos, si un gos menut fa por, un gran ja, la gent es queda totalment paralitzat. Eh, Val? Per exemple, imagineu-vos, és una, no sé, pues és un lloc on no passa tantes por els menuts, però sí que és un lloc on hi ha una escala que n'hi ha tres veïns, per exemple, i un té gossos grans. Pues és important, per exemple, parlar, i això es pot fer a mediació, la gent ve, fent que parlen, sempre vos han dit que són facilitadors de comunicació, per a que la gent parle i que la gent s'escolte, que això també és superimportant, no? I poder, per exemple, així es podria arribar a una solució com si, no sé, pues que els gossos quan entraren dins de casa, no, per a pujar l'escala, anaren nugats en la corretja, perquè així la gent sap que estan controlats per el propietari del gos, no sé, crear algunes acords de com fer-ho, com no fer-ho, pues si sents obris la porta i sents que la veïna està baixant i és una persona gran, pues per comptes d'entrar t'esperes, i aquestes coses parlant, com deien antes, parlant s'entén la gent. I el que fem a la mediació és intentar que la gent s'entenga. Després també tenim, que ja vos ha dit així per damunt, el que són els animals que diuen potencialment peligrosos. Jo, personalment, que sóc un amant dels animals, sempre he pensat que els animals són com els xiquets, no? N'hi ha que educar-los. Els animals potencialment perillosos ho són, però eh, és important que els propietaris... Mireu, a mi em va passar un cas, estava un dia a la platja així a Dénia, va vindre un cotxe i n'hi havia una gosseta d'estes, una pitbull, menudiua, era un cachorret, i estaven allí dins els tios fumant i la música pumba, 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 pumba. Clar, quan va eixir la gossa, va eixir escopetada perquè la gosseta, pobreta, és que ni veia, i estava en una platja de roques i no es va matar de milagre, perquè es va caure i tot això, i clar, el xic, l'amo, el xic era un xic jove, quan va vindre jo em vaig arrimar i vaig dir, mira, tiene en compte que per a la gossa el que tu sents com una música bé, dic, per a ella és com si estigués pegant-li al cap perquè tenen un oït supersensible, no? I tu no et dones compte, però estàs fent-li mal a la teua gossa. O sigui, si la vols, no la facis patir tot i ser soroll, perquè la gosseta, mira com ha eixit, dic, no te s'ha matat de milagre. I clar, el xic no ho havia pensat. Clar, jo sempre dic que no demanen carnet per a coses, però després per a tindre xiquets i per a tindre animals, a voltes no demanen. Encara que els gossos perillosos, avui en dia sí. Jo tinc un amic que és controlador aeri a un puesto i així a Espanya i em va dir que per a tindre una Rottweiler li van fer més proves que per a fer l'examen per a ser controlador aeri. O sigui que sí que està la gent prenent-se-ho en sèrio, no? Però, per exemple, en un puesto com, pues és important que la gent es recorde a esta gent que és obligatori que vagin en la corretja, que vagin en el tapaboques i que tenen que tindre una assegurança als propietaris per si a casa el gos farà alguna cosa, no? Totes aquestes informacions, quan la gent sap que el gos té que anar arrugat, que té que anar en el tapaboques, que el propietari té un segur, pues ja estan més tranquil·les, no? Tot això és
més que res per a fer el fet de llevar unes denúncies. Què és el que és fonamental per a llevar, per a que no n'hi hagi i evitar el conflicte? Lo primer es hablar, ¿no? Antes de que esclate el problema, es hablar, de sentarse y decir, mira, y escoltarse, hablar y escoltarse. Sempre insistís molt en això. La gent que té, pues, a mi em molesta el teu gos, pues jo vaig i dic, mira, necessito parlar amb tu, em fa falta parlar amb tu perquè tinc un problema amb el teu gos. Clar, el propietari pot sentir-se atacat, per això vos diem que si veniu al servei de Mediaprop, val, ja és un puesto que no està el gos, no està ningú, està a mi que em molesta el gos i el propietari del gos. Però n'hi ha una tercera persona que és neutral, que és imparcial, que va ajudar a que jo li pugui dir a ell, és que no és dir-li de, és que el teu gos no sé què, perquè tu no sé quantes, no sé què, no sé menys, no sé més, sinó dir-li, mira, jo vaig tindre de menuda un problema amb els gossos, em va mossegar un gos quan era menuda i li tinc terror als gossos. Tu, quan vas pel carrer i el teu gos lladra i jo el veig que em ve de cara, pues tinc por, no? I el que fem és, antes de que jo es comenci a dir del meu veí, del gos, i es comenci, per exemple, a posar per xarxes socials de és que els amos dels gossos, és que els no sé què, i és que atacar a l'altra persona o atacar al gos, que al fill a la cap, el pobre no té culpa de res, que el va per on el porten i el porten nugat o no nugat, segons decideix el propietari, val? Pues bueno, tinc un puesto en el que parle, evite fer una confrontació a xarxes socials, que avui en dia sabeu que està molt de moda, de jo et dic a tu i tu em dius a mi per el Facebook o l'Instagram o el que gasteu de xarxes socials, i això es aconsegueix evitar aquesta tensió i aquest conflicte, no, que esclate anant a un servei municipal de Mediaprop, de mediació. En aquest cas teniu el Mediaprop de la Magma. I el que és molt important és que la gent entenga que les responsabilitats de convivència són de tots, no només d'una part, val? Eh, Teniu en compte sempre també que quan veniu al servei de mediació el que fem és intentar que consensueu acords que els puguen portar endavant. Sempre diem que els acords de mediació són més factibles perquè és el que la gent decideix, no és el que t'imposa un jutge o un àrbit o un conciliador, no? Els conciliadors tampoc imposen, però vull dir, doncs no hi ha discut juzgant i és una idea que ells o que consensuen les dues parts de mira, sí, això em pareix bé, això no em pareix bé, això puc fer-ho, això no puc fer-ho, no? Perquè sempre vos diem que així el servei, el que és una mediació i el servei de Mediaprop de la Magma no busquen culpables. El que busquem és que la gent pugui parlar, pugui escoltar-se en un espai segur i en el qual puguen arribar a solucions satisfactòries per a tots. Finalment, només cal dir-vos que el tindre mascotes per supost, és un acte d'afecte, no? De voler tindre, no? És una qüestió emocional, però també comporta un compromís social, no? La responsabilitat que tens, a part de tindre tota aquesta part emocional coberta, de tindre una responsabilitat en el veïnat. En els municipis menudius, no? Com són molts de la comarca, cada gest, per menudiu que siga, té un gran impacte, no? El fet de recollir els excrements o el portar corretja o respectar horaris, no sé, totes aquestes coses són superimportants en pobles de veïnat reduït, no? I sempre és fonamental, pues, ho insistirem sempre, l'escoltar antes de jutjar qualsevol cosa. I la convivència no és algo que es decrete, és a dir, que les normes de convivència, que són les ordenances municipals en aquest cas, es fan dia a dia, no? En responsabilitat, en empatia i en diàleg. És important que si teniu un problema el parleu, si és una cosa que no sé, es pot fer una difusió des de l'espai municipal, pues es farà. Nosaltres, si farà falta, també parlaríem de dir, mira, pues teniu aquest problema, penseu això o allò, no? En la municipalitat, que al fill i a la cap el que vol és que la convivència entre el veïnat siga bona. I llavors dic, com sempre, podeu demanar cita, ve a través de la pàgina del web de la Magma, no? En Mediaprop, Magma Mediaprop, busqueu cita i allí teniu un enllaç per a poder demanar cita prèvia i si no, enviant un WhatsApp al 644 644 321.
Espero que esta xerrada, que ha sigut més una xerrada que una cosa més formativa sobre mediació, però sobre animals de companyia, no? De mascotes, que penso que és fonamental avui en dia, que n'hi ha tants, i que estem veient que genera conflictes entre el veïnat, pues vos ajude a reflexionar a que és millor parlar antes de haver una confrontació, que és molt millor el assumir les responsabilitats quan tenim animals de companyia, en el veïnat proper i en el veïnat del carrer també, i que és molt millor el intentar un diàleg al principi, antes de que la cosa esclate, perquè ja si esclata és que la gent ja va cremaeta i és molt pitjor. Doncs pues no res. Espero que vos hagi servit per a reflexionar sobre l'important de parlar per a tindre una bona convivència veïnal i també per a reflexionar sobre la responsabilitat de tindre animals de companyia. No res, pues que tingueu un bon mes i disfruteu de les falles, que les tenim ahí d'ací 2 setmanetes. Pues no res, que tingueu un bon dia. Adeu!